Nosaltres hi posem l'espai, tu, el projecte. Busques un espai per compartir? El Tecnoespai és un viver d'empreses impulsat per l'Ajuntament d'Igualada, especialitzat en continguts tecnològics i mediambientals, amb persones que, com tu, volen desenvolupar la seva idea de negoci. Un espai que et permet estalviar costos en la fase inicial del teu projecte. Busques un espai on començar? El Tecnoespai t'ofereix espais de diferents mides en funció de les teves necessitats. Mòduls en lloguer per a empreses de recent creació d'entre 19 i 50 metres quadrats, equipats amb fibra òptica, electricitat, climatització, recollida de paqueteria i cartes i servei de neteja, fotocòpies i enquadernacions. Busques un espai professional? Al Tecnoespai disposes d'una sala de reunions, una sala de formació i una sala de videoconferències equipades amb pantalles i projectors, a més d'espais de descans i d'ús comú amb servei de wifi inclòs. A més, disposes del servei d'assessorament empresarial que t'ajudarà en els passos de creació de la teva empresa i t'informarà sobre ajuts i subvencions, així com l'accés al servei d'orientació laboral per la contractació de personal. Innova Tecnoespai es troba ubicat a l'Avinguda Barcelona 105, a l'antic edifici Amelior. Vine a veure'ns o contacta amb nosaltres trucant al 93-806-6555 o bé consultant el web www.igualada.cat. Nosaltres hi posem l'espai, tu, el projecte.